soc Eva de la Repro. En primer lloc volia donar les gràcies a l'Ajuntament per haver tingut la iniciativa de fer la Fira del Llibre, encara que siga de manera virtual. Almenys és una oportunitat de donar suport als nostres escriptors, que nosaltres com a llibreria pensem que en aquest moment és fonamental, i és almenys donar una espenteta per a que puguen tirar endavant, perquè sabem que són moments molt difícils per a tots els escriptors i la cultura en general. Vos presentem la nostra llibreria. Nosaltres procurem tindre llibres de tot tipus, llibres infantils, també tenim lectures recomanades per als instituts, tenim lectura juvenil, de fantasia, poesia, i també tenim les últimes novetats en bestseller i, per supost, tenim també tots els llibres dels nostres autors locals. També comentar-vos que podeu aprofitar l'ocasió per a vindre a comprar durant els dies que dure la Fira del Llibre, perquè farem un 5% de descompte i esperem que aprofiteu l'ocasió per a utilitzar-vos i gaudir dels nostres llibres. Procurarem que tingueu al vostre abast també tots els llibres dels nostres autors locals i dels autors que presenten durant la Fira les seues obres. I esperem que gaudiu molt d'esta edició, que és una miqueta especial i diferent, però segurament que eixirà tot molt bé i espero que vos agrade. Gràcies.